Aquesta nit al nostre programa Punt Cultural podran veure l'entrevista completa amb Juan Artola, coordinador del llibre L'Empastre, una història per acabar. Un llibre que parla sobre les vivències de la banda còmica L'Empastre de Catarroja i que s'ha elaborat amb motiu del 100 aniversari de la seva fundació. Este llibre gruixut que tens ací, més de 370 fulles, és el patrimoni, part del patrimoni de Catarroja. Ací s'ha replegat, doncs, conforme molt bé diu el títol, les vivències, la memòria gràfica, d'esta agrupació còmico-taurino-musical que per tot arreu ha portat el nom de Catarroja i València. Ha sembrat inclús el terreny americà, ha estat en el continent americà, ha estat en el nord d'Àfrica i ha estat per Europa, portant el seu bon humor. I des de l'any 15 que va aparèixer fins a l'any 2000 que es va dissoldre, esta música ha sigut per al poble de Catarroja pues, un empastre. Juan Artola defineix la música de L'Empastre com original. Assegura que allà on anava la banda còmica feien gaudir al públic de la seva música i del seu humor. Te vaig a dir, Begoña, que la música de L'Empastre sempre ha estat original. Ells feien arranjaments i igual clavaven un vals en el seu arranjament que una obertura, que una sarsuela, que una cançó popular, que una cançó de moda. Ells ho barrejaven tot. Buscaven un truco i l'aplicaven. I a partir d'ahir feien el seu espectacle. I sempre, sempre o quasi sempre, en l'espectacle, eixa pinzellada còmica, d'eixa músic que en un moment determinat se n'eixia de to. Eixa reacció del director infantil endavant d'eixa xiquet, per dir-ho entre cometes, perquè ells anaven caracteritzats, o d'eixa músic que feia de se n'eixia de lo normal de la, del grup, ves que el director anava i el corregia. Però i el, tot formava part de l'espectacle, clar. Recorden, aquesta nit a les 9 podran gaudir de l'entrevista completa a Grup Televisió.